atorgada una pròrroga de 18 mesos a l'empresa eòlica del Perelló Societat Limitada per a finalitzar les obres de la segona fase del parc eòlic de la Collada. L'aprovada a la Junta de Govern de l'Ajuntament del Perelló després d'esgotar-se el termini d'execució dels treballs, que és de 3 anys. El consistori defensa la legalitat de la mateixa i assegura que les obres es van iniciar en els terminis previstos. Tanmateix, n'estableix la seva data de finalització, que és el dia 30 de novembre del 2023. Concentració davant les dependències de la regió sanitària a les Terres de l'Ebre d'una desena de treballadors de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús que han reivindicat pagaments pendents per part de la Generalitat de Catalunya. Aseguren que, juntament amb l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, no han rebut els diversos incentius acordats per ser nomenats centre Covid-19 durant la pandèmia. Ho haurien d'haver percebut en la nòmina del mes de març. Diferents centres d'educació especial del territori han participat en la primera trobada de rugbi inclusiu que ha organitzat el Centre d'Educació Especial Sant Jordi de la Diputació de Tarragona. En total, han estat una cinquantena d'alumnes de centres com l'Escola Verge de la Cinta de Tortosa o l'Escola L'Àngel d'Amposta, els que han posat en pràctica la disciplina en el marc del projecte Igualtat amb un esport diferent. Del 4 al 7 de juliol, torna Deltebre Dansa, que celebra enguany la seva 17a edició. El certamen ja ha donat el tret de sortida amb les inscripcions dels cursos de formació, que s'oferiran al llarg de 2 setmanes. Els interessats es poden apuntar a 15 dies complets d'activitats o a una sola setmana. Tots els detalls es poden consultar al web deltebredansa.com.